I bé, tenim avui així en l'estudi a Miquel Àngel Landete, més conegut com a sènior per Terres Nostres, també és professor a l'Institut de Tavernes Blanques. Benvingut a Radio Vaga, el nostre primer convidat en presència física. El primer famoso. És un honor per a mi estar així en el lloc més fresquer de tot Torrefiel. Sí. Està superbé, sí. Probablement, Sí. Un refugi climàtic Millor que contra el qualsevol capitalisme. institut. Sí, home. On preferiries estar, aquí o donant classe de matemàtiques ara mateix? On estic millor? A on preferiries estar? Donant classe de mates o així? Jo dono classe d'informàtica, però he donat classe de mates com a mixta fa molts anys, he donat classe de mates. Bueno, jo preferís treballar que estar de vaga 100%. Sí, preferís currar 1000 voltes més. A mi m'està desestabilitzant això emocionalment moltíssim. I jo prefereix que tots els meus companys i companyes prefereixen estar treballant i fent la seva feina que ens encanta a totes, que no estar protestant. Això està clar. Així n'hi ha divisió, Així a Ràdio Vaga n'hi ha gent que ja ha adoptat aquesta nova forma de vida i que hem abandonat la professió i que ara som protestants. Sí, no, jo també l'he abandonat, però espera que temporalment. Encara que les últimes notícies no són bones. No pareix. Com va la no negociació? La no negociació, els recessos. Els recessos són... És una negociació de recessos, sí. Pues una de les coses que ens agradaria saber és que, clar, has vingut en qualitat de docent, també. Com és el teu dia a dia com a profe? Vull dir, perquè, clar, si estàs protestant serà per alguna cosa. Sí, no, quins són els motius que t'han portat fins a la protesta, a tu? Doncs els motius he estat parlant avui amb els meus companys i companys de la resta de centres d'educació del poble, de Tavernes Blanques. Allí tenim un institut, que és el Tavernes Blanques, que a més de recollir l'alumnat dels col·legis d'Almacera i de Bon Repòs, recull alumnat dels dos col·legis de primària que hi ha al poble, que són el 9 d'octubre i el Rei en Jaume, i també per extensió de l'alumnat que abans ha estat en el col·legi infantil de Sant Rafael. I el meu dia a dia és el mateix que el dels meus companys i companyes, és de fer la nostra feina el millor que podem, malgrat les condicions adverses diàries que tenim en el nostre dia a dia, que és el mateix que tot el professorat, perquè tots els centres d'educació pública infantil, primària i secundària i cicles al País Valencià més o menys estem tots igual. És a dir, jo he recollit que en tots els centres el més fragrant i immediat de solucionar és el tema de la climatització. Vosaltres ja sabeu que arriba maig i comencem a patir calor i acabes juny que no saps ni com l'acabes, sabent que els dies que estigues en juliol vas a seguir suant i quan tornes vas a seguir suant tot setembre, amb temperatures de 30 a 35 graus, amb uns ventiladors. Les classes que més sort tenen, nosaltres a l'IES tinguem algunes classes que tenen ventilador de Trespol, però fixa't això, el que refresca, i n'hi ha aules que tenim la sort, jo tinc la sort que en el departament hem comprat una aula, un ventilador per cada una de les aules d'informàtica, però són aules grans, que si fiques a tope, el xiquet de davant se congela i el de darrere seguir passa la mateixa calor. I això és un gas que ha hagut de fer el departament pel seu compte? Sí, són despeses que fem nostre compte perquè a nivell d'infraestructures els centres estan, vull dir, en tots els centres, per exemple, en l'institut tenim 1.000 alumnes i només tenim una sala de visites. Fa 1.000 alumnes. Tenim la biblioteca s'utilitza com a classe, el saló d'actes s'utilitza com a classe, el 9 d'octubre no tenim gimnàs decent, ni magatzem, ni aula polivalent, les aules són menudes, vull dir que a nivell d'infraestructura bàsica, que són els espais en relació amb l'alumnat i els professionals que estem ahí, doncs són centres infradotats i sobreutilitzadíssims. En el meu institut està dissenyat per 700 alumnes i són 1.000. I això passa en tots els llocs, aules en goteres, en l'IES tenim aules en goteres, el gimnàs està en goteres, tenim lavabos operatius 100% operatius. A l'hora del pati n'hi ha un o dos. No n'hi ha ombra en tot el pati. En el Rei en Jaume no tenen ascensor.
No tenen ascensor. En Rangers les finestres no tanquen hermèticament, no tenen mosquiteres, no tenen ombra en el pati, no tenen ni eixides d'emergència dissenyades com a tal, i per suposat també tenen goteres. Vull dir que la despesa, l'abandonament de lo públic és tan gran que nosaltres això ens ho prenguem amb humor perquè no ens queda més remei perquè estem ahí amb els alumnes i la nostra missió és educar-los i formar-los d'alguna manera, i el dia a dia és que entre tots i totes i amb solidaritat i amb ganes de fer la feina bé tires avant, però n'hi ha un moment que has de dir prou i és ara el moment. Tu penses que ara s'està visibilitzant els problemes? Vull dir que tots els professors, perquè les coses que m'estàs contant tots pense que hem viscut aquestes realitats, tant primer com estudiants com després com a profes, no? Tu penses que la societat estava assabentada de tot el que està passant o que s'està enterant ara? Jo crec que hi ha un ordre establert, que vosaltres ho sabeu, com anticapitalistes i antifeixistes que sou, que els mitjans de comunicació es tenen... I anarquistes alguns, eh? I anarquistes alguns. Els mitjans de comunicació es tenen els que manen, aleshores els que li arriba a l'opinió pública és que nosaltres, els professors, diguem que queixem, si tenim 3 mesos de vacances, cobrem una pasta que flipes, i és un treball molt fàcil de fer en realitat. Això és el que diu la gent. I jo crec que tots els discursos totalitaris i absolutistes del capitalisme i del liberalisme econòmic estan poquet a poquet obrint escletxes entre ells gràcies a manifestacions com les nostres, a protestes com les nostres, perquè tot forma un conjunt un entramat de que el benestar social per a ells és una despesa i per a ells és una despesa perquè no poden clavar mà i furtar tots els diners que volen furtar. Clar, això és una despesa, saps? Aleshores jo crec que la societat s'està sensibilitzant en aquest aspecte. Nosaltres hem fet ja 2 o 3 columnes que ixen des del Mas i van baixant per l'antiga carretera de Barcelona i cada volta rebem més solidaritat de la gent que surt als balcons i que els aplaudeix més gent però també n'hi ha de tot. L'altre dia quan van tallar Pius XII després de la... va haver un argument que va així en un pal de ferro, no? Un pal de ferro i tal, i sempre n'hi ha hagut descontent, però jo crec que no n'hi ha millora laboral sense confrontació social, i això és una cosa que nosaltres hem de tindre clara.